Bloc 5. Jesús dona la seva vida per nosaltres. Sant Joan ens diu en el seu Evangeli: era abans de la festa de Pasqua. Jesús sabia que havia arribat la seva hora, l'hora de passar d'aquest món al Pare. Ell, que havia estimat els seus que eren al món, els estimà fins a l'extrem. Evangeli de Sant Joan, capítol 13, verset 1. Passió i mort de Jesús. Jesús va morir a la creu per salvar-nos. Ell va donar la vida per nosaltres. Amb el seu amor fins a l'extrem, Jesús reconcilia amb el Pare tots els homes i els obre a la vida divina. El dijous a la nit, després de l'últim sopar, Jesús se'n va anar a pregar en un lloc tranquil anomenat Hort de les Oliveres. Estava molt trist perquè sabia que el maltractarien i el matarien. De genolls pregava així: Abbà, Pare, tot us és possible. Aparteu de mi aquest sofriment, però que no es faci el que jo vull, sinó el que vos voleu. Evangeli de Sant Marc, capítol 14, verset 36. Mentre era allí, uns homes amb espases i garrots van detenir Jesús. Va ser interrogat i jutjat injustament. Els soldats romans van assotar Jesús amb fuets, li van posar una corona d'espines, li van pegar bufetades i li van escopir a la cara. Després, Ponç Pilat, governador romà, va mostrar Jesús a la gent perquè se'n compadís, però ells cridaven: crucifiqueu-lo! I els el va lliurar perquè el crucifiquessin. El divendres al matí el van portar en un turó anomenat Calvari. Van clavar Jesús en una creu entre dos lladres. Tots se'n reien. Ell deia: Pare, perdoneu-los, que no saben el que fan. Evangeli de Sant Lluc, capítol 23, verset 34. Al peu de la creu hi havia Maria, la seva mare, i Joan, el deixeble estimat. Arribat el migdia, el cel es va enfosquir. Jesús va cridar amb tota la força i va exclamar: Pare, confio el meu alè a les vostres mans. Evangeli de Sant Lluc, capítol 23, verset 46. I inclinant el cap, Jesús va morir. En veure això, un centurió romà va dir: és veritat, aquest era fill de Déu. Evangeli de Sant Mateu, capítol 27, verset 54. Ara es compleix el que Jesús havia anunciat: el fill de l'home serà lliurat i el mataran. Evangeli de Sant Marc, capítol 9, verset 31. Jesús, com heu pogut acabar en la creu? Ens heu estimat a tots, heu curat els malalts, heu perdonat els pecadors. En el lliurament de la vostra vida a la creu veiem l'amor de Déu per tots els homes. Us donem gràcies perquè el vostre sacrifici
ens mostra com ens arribeu a estimar. I nosaltres, què podem fer per vos? Jesucrist per nosaltres fou crucificat en temps de Ponç Pilat, patí i fou sepultat.